El que esteu veient són diferents centres educatius d'arreu de Catalunya que han estat preparant una mateixa obra per finalment interpretar-la conjuntament en un teatre professional. Al llarg del curs, els centres educatius treballen diferents cantates compostes expressament per cada edat i nivell. A través d'elles desenvolupen no només continguts musicals, sinó també d'altres àrees de coneixement, continguts socials, continguts naturals, continguts de llengua, que permeten que aquestes obres siguin projectes transversals on la música és l'eix vertebrador. Per fer-ho, facilitem als docents tot tipus de materials musicals, didàctics i pedagògics, des de les partitures, els àudios instrumentals, els àudios cantats, vídeos tutorials, fins a documents tècnics i guies de preparació de cada cançó. A més, al llarg del curs fem formacions presencials amb el professorat i mantenim un contacte directe en tot moment al llarg del procés d'aprenentatge. Són projectes que posen en col·laboració l'educació formal amb l'ensenyament de la música, oferint als estudiants d'instrument de diferents edats, segons cada projecte, l'oportunitat de pujar i formar part d'aquests grans concerts. I al final, la motivació i l'emoció que brilla als ulls de cadascun dels alumnes el dia del concert és el que dona sentit a tot aquest projecte.